uns minutets. Estan per aquí la Naila i l'Àxel, que avui han vingut els meus fills al programa. Bueno, home, una mica tardet, però... Passeu, veniu aquí. Veniu aquí. Veniu aquí. Amb el pare, veniu amb el pare. Creo que tiene... No els mossegaran, reina, té. Vine, seu aquí, els dos aquí. A veure, perquè no us digui, perquè diu, escolta, quins colors tenen a casa vostra? Tu de quin equip ets? Espanyol. Del Madrid. Quin és el teu equip? El Barça. El Barça. I el teu jugador favorit? El Messi i l'Eto'o. Messi i l'Eto'o. I a tu, Naila, quin equip t'agrada? Espanyol. El Barça. El Barça? I el teu jugador favorit? Messi i l'Eto'o. El Messi i l'Eto'o, però perquè ho diu el teu germà o per una altra cosa? Vale. Què més us anava a dir? L'Espanyol una mica també ets? Sí. Una mica sí, de l'Espanyol. I del Madrid? No. A tu tampoc t'agrada el Madrid? No, I l'Espanyol? una mica. Una mica. Va, Tomàs, estaràs content, no? Nena, no pots queixar. Al cel no anireu, però el meu que al purgatori. És una altra generació de culers, Sí, una generació... És imparable, aquest moviment, És impressionant. Honraos, que parece. Però fixa't que ara no hi ha nen que no al·lucini amb més. Ronaldinho ara t'agrada, Àxel? No, però si fa uns anys el tenies el teu ídol, el Ronaldinho, ara per què no t'agrada? Cómo cambia todo, ¿eh? Per què? Del Barça. Per què ha sortit del Barça? Sí. Bueno, però veieu, ho veus, Joan, no, com són? Que això no canvia, Eso también va a pasar amb el Figo. Figo era el jugador una mica... No, pero esto cambia muy rápido, ¿eh? Esto cambia rápido. El fútbol cambia todo muy rápido. Bueno, escolta, mireu vosaltres a càmera, els dos, i com dieu al programa, dieu adeu fins demà, a tots, o què? Sí? Així d'aquí uns anys l'Àxel i la Naila em retiren. Digues tu adeu, Àxel. Digues adeu fins demà. Adéu fins demà. Tu també, Naila. Adéu fins demà. Adeu. Gràcies, ens retrobem demà, a 2 de 12. Adéu-siau. Han de venir a nosaltres.